Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi, com bé saben, el programa de debat de Telesafor. Vull sentir la qüestió en el patrimoni, perquè veuran, estem parlant que n'hi ha qüestions importants relacionades amb aquest tema, que estan de plena actualitat. Parlem que s'han iniciat ja i obres en el campanar de la Seu, de Gandia, i evidentment també qüestions d'un inici d'actuacions imminents, la càpia de l'Assumpció, altres propostes, en aquest cas, per exemple, de, de Vox, realitzar un, un cult en, en el que és l'ermita de, de Martorell. Són tot qüestions importants per a la ciutat que és necessari eh, desglossar. hi com sempre, iniciem la presentació en els contractulis, que d'alguna manera pues, van a debatir aquest assumpte. Iniciem com sempre la presentació en este cas en Manuel Millet, representant de Vox, Ajuntament de Gandia. Sí, gràcies, buenos días. Gràcies per estar nosaltres. També contem la presència en este cas de, de Marc Beltrán, en, eh, com a representant del Partit Popular Ajuntament de Gandia. Gràcies per estar nosaltres, Marc. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Contem també la presència de Miguel Ángel Piconell, com a representant en este cas del Partit Socialista. Miguel Ángel, gràcies per acompanyar-nos. Eh, gràcies per convidar-nos. I també s'acompanya una setmana a més, Alicia Izquierdo, primera tinent d'alcalde i també el regidor, en aquest cas, de, de Patrimoni de l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia, moltes gràcies. Ens n'anem un minutet a publicitat i tornem de seguida. No se'n Estem de tornada, iniciem aquesta qüestió relacionada amb patrimoni, però abans de tocar aquest tema, és evident, és un tema d'actualitat i volíem fer un repàs molt ràpid pel que ha suposat aquesta notícia de, pràcticament del dia, i apertura del centre de Roig de Corella, que és important, una infraestructura molt important, que va ser d'alguna manera pues, eh, gestada durant l'anterior legislatura i que ara veu per fi obertes les seues portes. Eh, Manuel, parlem d'ixa qüestió, què li pareix que s'ha obligat per fi i portes? Eh, no nos pues parece estupendo y bueno esperemos que sea un dinamizador del barrio porque desde luego cuando desde que se cerró el anterior ambulatorio pues eh, la actividad cayó muchísimo, esperemos que esto lo reactive y esperemos que bueno, pues no sea solo una inauguración para salir bien en las fotos y tal, sino que se preste un servicio mejor que el que se ha venido prestando hasta ahora. Vale, mm -hmm. uh de Mendea, de una importante infraestructura que per fi veu les seus portes obertes. I ara hora. <laughs> jo crec que és un poc el sentiment que, que teníem tots, perquè des de juliol de l'any passat que s'anava a fer ja aquest ja trasllat, sobretot de la part administrativa de salut pública, havia quedat totalment paralitzada i anàvem assistint a anuncis de el nou govern eh, valencià de la setmana que ve, de ser 15 dies, a novembre, a desembre, bueno, van dir a febrer, eh, a 28 de febrer, esta, a 28 esta, de febrer. Aquesta data sí que l'han complit. En tot cas, en, en tot cas, eh, no sols és la qüestió del centre de salut, sinó que el projecte en si porta una plaça, que jo crec que és molt bonic dotar al barri del Reis de Corella de Xamena de, de plaça central. I que avui mateix estan obrint. I per tant, també podrem començar a entrar a gestionar la part també del verd de la plaça, que, que estàvem patint molt per ella perquè no podíem fer res. Per tant, jo crec que estem d'enhorabona. Estem d'enhorabona, Mar Molt bé. Bon dia, i efectivament el govern de Carlos Mazón ha complit en la data designada que obriran les portes roig de Corella en totes les infraestructures necessàries i una vegada més eh, se dona per suposat i, i se dona per eh, definit l'agilitat del govern de Carlos Mazón a l'hora de complir les seues promeses electorals. Miguel Ángel, un projecte important per al barri i un projecte de ciutat, també. Sí, eh, que ha costat més d'obrir que de construir, però, bueno, afortunadament ja estan les portes obertes i això permetrà no només dinamitzar el barri i donar una assistència, sinó que el buit que deixen els serveis que es traslladen al nou hospital eh, permetrà que l'Ajuntament de Gandia també puga ubicar uns altres serveis que necessiten precisament d'espai. Per tant, jo crec que és avui un dia per estar d'enhorabona ja centrem la, la qüestió que és el, el tema que, que teníem avui per a, com a proposta. Eh, senyor Millet, parlem d'aixes eh, obres, en aquest cas en el, el, campanar de, de la seu, que per comencen a comencen altres qüestions relacionades amb patrimoni. Com veu la situació del patrimoni a la nostra ciutat, Manuel? Eh, vamos a ver, la situació és es que... Eh... Se está tenemos mucho patrimonio, tenemos un patrimonio eh, pues eh, muy extenso, tenemos mucho patrimonio religioso, eh, tenemos una una colegiata que es prácticamente una catedral, que se encuentra prácticamente toda por rehabilitar. Eh, desgraciadamente solo vamos ahora a actuar sobre el tema del campanario porque había un peligro de ruina en, evidente e incluso amenazaba con caer a la vía pública. Pero eh, recuerdo que tenemos, eh, como digo, un patrimonio muy extenso. Tenemos nada menos que siete ermitas, de las cuales eh, casi la mitad están en situación de distintos grados de ruina. Y eh, bueno, recuerdo que eh, la ermita de la Asunción, que se va a proceder a restaurar ahora. Ahora, dentro de nada, eh, bueno, pues, eh, Vox ha tenido un papel ahí importante porque ha desbloqueado un permiso, unos permisos que estaban pendientes por parte de Valencia, etcétera, etcétera. Pero tenemos, por ejemplo, la ermita de San Vicente, San Vicente que eh, bueno, pues, eh, en un momento dado ha sufrido un incendio, parece ser que a consecuencia de un acto mm. vandálico, pero eh, debido a una situación bueno, pues de dejadez, descuido en el que se encontraba en la que había sido bueno presa de ocupación eh, se habían almacenado materiales eh, peligrosos en la misma y eso ha, ha provocado o incentivado el que ese incendio se provocase ¿no? eh, entiendo que Existen una serie de circunstancias que nos dan pie a que bueno pues que todo ese patrimonio que tenemos le demos alguna utilidad. Nosotros hemos propuesto que una de esas ermitas, en concreto la ermita de Martorey, eh, sea utilizada para el culto, un culto ortodoxo, porque recuerdo que tenemos una comunidad ortodoxa aquí en Gandía muy amplia, compuesta por rusos, bielorrusos, eh, ucranianos, búlgaros, rumanos, serbios, moldavos, montenegrinos, griegos, macedonios, entre otros. Toda esa gente eh, necesita un lugar para, para su culto particular. Eh, recuerdo que los cristianos ortodoxos en realidad son lo mismo que los cristianos católicos. Lo que ocurre es que ellos les tocó la parte del imperio de Bizancio, cuando el imperio se fragmentó allá por el año 1000 y que, eh, en definitiva, bueno, pues entiendo que están en Gandía. Eh, han apostado vivir con nosotros, se adaptan rápidamente a nuestras costumbres, trabajan codo con codo con nosotros, ayudan <coughs> al desarrollo de la ciudad, y yo creo que merecen que en definitiva tengamos un detalle con ellos. Pensemos que hay otras culturas, por ejemplo la musulmana, que tiene tres ermitas, eh, mezquitas, perdón, actualmente en Gandía tiene la mezquita de Altahuit, la mezquita de a Qatar y la comunidad islámica del Garo de Gandía. O sea, quiero decir, hay otras culturas que sí que tienen centros por, eh, propios y particulares, ¿no? Con lo cual entiendo que es de justicia que consigamos que, en definitiva, esta gente tenga un centro particular y propio donde desarrollar su culto. Y bueno, me quedo ahí para... Pero, pero no disar la, la cuestión de banda. Como está hablando, eh, evidentemente están hablando de una infraestructura, una, una instalación que es municipal. Sí. ¿Cómo se habilitaría y se haría un a estas comunidades? Eh, en este caso eh, ortodoxo. Entiendo, entiendo, que la cesión sería de uso. Evidentemente eh, la propiedad sigue siendo municipal, pero eh, bueno entiendo que se deberían de conseguir los permisos oportunos para que ellos pudieran allí desarrollar un culto ortodoxo. Mm, eh, administrativamente la verdad es que no sé con qué detalle se tiene que proceder, pero me imagino que ese sería el camino. Pero en alguna manera pagan, Eh, bueno, básicamente yo creo que el problema está en rehabilitarla de forma que se pueda utilizar, porque actualmente está en situación de ruina. Bueno, més ja deixa proposta que comentava el Sr. Millet, Sr. Izquierdo, parlem que evidentment Gandia té un un ric un, un patrimoni molt ric i és necessari preservar i estem també d'enhorabona respecte a eixes obres que s'inicien en el campanar de la de la Seu i de forma imminent també es planteja eixa Capilla de la Assumpció començar ja a rehabilitarla. Bueno, la veritat és que Gandia és molt rica en patrimoni, efectivament, però la primera cosa que cal diferenciar, perquè el senyor Millet sempre fa eixe bategurrillo de mescla perquè per, per desconeix, sempre li dic el procés administratiu al respecte, però patrimoni artístic i històric n'hi ha de privat i n'hi ha de públic, i n'hi ha d'altres institucions. Comentava, per exemple, la qüestió de les mesquites dels musulmans. A Vox és que els musulmans es veu que li molesten, als ortodoxos li agraden, bueno, ells fan això, també diferencien dins de la, de la migració i la immigració, mm -hmm. però les mesquites mm -hmm. les que tenen són edificis privats, i el que prop és que l'Ajuntament de Gandia rehabiliti un edifici públic i el regale a una entitat per a que pugui fer culte. Eh, és que estem parlant de coses totalment diferents que ell les, les posa totes com a la mateixa altura. És més, la proposta de l'Eglésia Ortodoxa sobre la Queria de Martorell ja va arribar al govern de Gandia a través de l'arquebisbat i ja van parlar en ells d'aquesta possibilitat. I ells mateixa van retirar la proposta, com ja l'he explicat ja en tres o quatre ocasions, però seguís insistint en la idea, perquè efectivament l'arqueria de Martorell no se pot ni entrar a fer res, és que no té piso, no té res, no té instal·lacions i la seva restauració està al voltant de eh, 350.000 euros, que nosaltres el que es diem justament a l'Eglésia Ortodoxa era que si ells volien podien restaurar-la i després nosaltres fem una sessió per a l'ús. Mm. És a dir, que és que mai ens vam negar a aquesta proposta, que tampoc ens semblava malament. El que sembla un poc raro és que jo tingui un pis, me l'arregli i després te'l regale perquè tu el fases i damunt no tingues que fer cap retorn. Era una cosa molt, molt, molt estranya. El que vull dir és que parlem d'ermites, parlem d'edificis, parlem d'alqueries, de, parlem de moltes coses. En Gandia tenim patrimoni privat, molt de privat que està en mal estat i en males condicions i la gent de vegades no sap que és privat o es pensa que és públic. Posa l'exemple d'algunes alqueries, de moltes ermites que són propietat de l'arquebisbat realment i seria el responsable de mantenir-les. La mateixa col·legiata és propietat de l'arquebisbat, encara que ara, amb un conveni a tres bandes entre Diputació, Generalitat i Ajuntament de Gandia, anem a, a rehabilitar-la. Però també estaríem parlant, per exemple, del tema de, de, de les, pues, jo què sé, l'escoleta Wilson o l'edifici de la Tassa, moltes vegades la gent passa i com a que demana un poc a l'Ajuntament fer-se càrrec, però són propietats privades. Al final, encara que tinguin aquest valor patrimonial que el tenen, no podem oblidar que és d'un propietari privat. I que la llei de patrimoni, també, el que obliga és a que els propietaris privats siguin els que mantenen en condicions el seu propi patrimoni. Això és independent de que tu passes i que la imatge que dona de, de, de problema de degradació siga evident. Però, en tot cas, efectivament, ara comencem, podríem dir-ne, restauracions importants. Després d'haver fet el seguiment i documentació del que era el campanar de la col·legiata, ja es va adjudicar l'obra, començarà de si poquet, al voltant de 770.000 euros, com parlava, per a, per a fer aquesta restauració del campanar, amb un objectiu també, jo crec que molt xulo, que és que puga ser visitable, que jo crec que és un poc una cosa bonica. Jo he tingut l'oportunitat de poder pujar al campanar i la veritat és molt bonic. Vore la visió del que és el nucli històric de la ciutat a aquesta altura està molt bé. La capella, en aquest cas de, de l'Assumpció, compta amb un pressupost de 350.000 euros. bueno, no, no he dit, però el campanar està programat en què una vegada comencen les obres, en 18 mesos, segons l'empresa, estiga ja podíem dir ne enllestit, és un poc la programació que ens donen. En aquest cas, la Capella de l'Assumpció ha anat retrasant l'inici de la seva obra. Les qüestions administratives han sigut complexes. Avui, justament, Miguel Ángel ve per parlar de patrimoni, però també és el regidor de contractació, <coughs> ell sap sí, perfectament el que passa. que la Capella de l'Assumpció, hasta passa. fa no està Clar, per exemple, la Capella de és un exemple dels que parlàvem abans, d'un patrimoni privat eh, que al final l'Ajuntament ha adquirit i que ens hem fet responsables de redactar el projecte i, en aquest cas, de licitar ara pues, l'execució de la seva resta i per a ser també centre d'interpretació dels clàssics i centre d'acollida del visitant, és a dir, per dotar-lo també de contingut des d'una vessant turística. Aquest està projectat que en nou mesos estigui enllestida l'obra, però la veritat és que hem tingut problemes en quant a la direcció de seguretat i, i la coordinació. Ens ha passat al final, eh, i és una llàstima perquè portem, podíem dir-ne, jo crec que fa un mes, teníem, segons l'empresa, ens havien avisat que ja entraven a netejar i començaven i han anat atreçant-se. Justament pel tema de l'obra del campanar, però no per una cosa malament. La veritat que anem a tindre dues obres patrimonials molt propetes, si tu te dones compte, l'accés al campanar es fa per la plaça dels Apòstols i l'accés és a la capella de l'Assumpció també es fa per la plaça dels Apòstols, perquè justament els dos carrers que donarien a la plaça dels Apòstols són molt xicotets i els camions no entren. Aleshores, el que ens ha passat ara és que les dues direccions d'obra estan coordinant el pla de seguretat, perquè clar, han de tallar carrers per entrar, carrers per aixir, i tu imagina't el que pot ser si les dues obres no se fiquen d'acord. A més, també, per exemple, la copi de material d'obra. És a dir, eh, segurament anem a intentar arribar a un acord, que jo crec que no hi ha cap problema, en què la copi de material de les dues obres es faci en la zona de dins única del campanar únic, perquè si no tornaríem a lo mateix, estaríem ocupant pràcticament una zona molt gran del centre. I tot, lamentablement, està retrasant-se, però bueno, la licitació s'ha fet, està adjudicada, i en aquest cas jo crec que el moment en què signa l'acte de replanteig, que jo ja m'agradaria que fos avui, però igual és d'ací un mes, és que no ho sé, quan se fiquen d'acord un poc en això, tirarà avant les dues obres. Bé, estem parlant, eh, Mar, en eh, Gandia, rica en patrimoni, estem, estem veient-ho. N'hi eh, mm. ha algunes qüestions, i ho ha apuntat també la, la regidora, eh, estan en mas privades i te presenten una important també degradació. Parlem-ne d'esta qüestió, Mar. Pues bé, jo el primer que he fet eh, com a bona professional és anar a tots els vics a comprovar un situ i anar un perú a veure com està l'estat de conservació de les obres. Efectivament, hi ha moltes carències, tant públiques com privades, no sols de vics, sinó també de béns de rellevància local. Per exemple, les murades de Gandia, que es troben en el carrer de la Delicada de Gandia, presenten aquest estat de conservació. Si vols apropar la càmera, això està en ple carrer major. En això ja tenim un cas de l'estat de conservació que té un bé de rellevància local, que com bé eh, escriu en, el, en la... Cartela és una morada, el primer amurallat del segle XIII-XIV. Per l'altra part, presenta aquest estat de conservació. Segue Seguent eh, professional, continuo la meva recerca i investigació del dels béns d'interès cultural. Ahir vaig anar a la Torre dels Pares, un dels principals béns d'interès cultural en el qual l'Ajuntament, si no m'equivoque, ha invertit molts diners de fons públics i aquest és l'estat de conservació. Si bé la teulada d'alguna part de l'edifici s'ha protegit, aquest és l'estat en què es troba l'interior. I aquest és l'estat que té la, la teixumbre de l'edifici més important, que és la torre pròpiament dita. S'ha reforçat la teulada dels edificis del voltant, però la torre, que és de fusta, no s'ha protegit. Per lo tant, pues, que se tindria que haver fet en primer lloc el més important, que és el més antic, i en, pues, posteriorment altres intervencions. Si continuem, podríem dir que les muralles a l'altura de l'antic hospital de Gandia presenten esta vista de les persones que venen d'Alacant, això és la nostra carta de presentació, una murada que se va invertir molt en algun moment determinat i que ara s'ha pues, de deixat caure i està amb humitats en un estat de conservació molt, molt, molt eh, defectuós. Si continuem, l'Alquerieta de Martorell, un altre cas de conservació defectuosa, inclús en grafitis del 22, que ni siquiera estem en el 24 s'han llevat. És a dir, la ermita de Sant Vicent, que recentment se va incinerar, això ja són ruïnes. Són, com se sol dir, la imatge val més que mil paraules. Jo m'ha recorregut tot el patrimoni històric artístic de Gandia i considero que no està gestionant-se com cal. La cofraria de l'Assumpció val moltes, eh, molts problemes burocràtics per el calter de vende que des de fa dos anys va ser adquirit per l'Ajuntament de Gandia, en el 22 encara ni s'ha llevat. És un altre exemple en ple carrer major de la desídia del govern que porta el patrimoni històric. I en això podríem estar parlant tot el dia. Jo, torno a insistir, me pose a la disposició del govern en la, en la, meva trajectòria professional per a, eh, si volen, portar el, la regidoria de patrimoni. Senyor Beltrán, evidentment és qüestió tot també de, de prioritats. Mm. En, en el cas de que el Partit Popular estigui governant, mm. què trauria del, del pressupost d'altres qüestions i dedicaria a patrimoni perquè entenc que és una qüestió de diners, d'inversió? A veure, els diners, eh, jo el que primer primera actuaría sería en la torre de Espares en, en lo que es la torre lo lomesanti que tenía después continuaría en la murada rehabilitar la murada porque es la nuestra carta de presentación de las personas que vienen de Alacant. Però els fons d'on s'aconseguiria? De la Generalitat? Que el meu... sí, no han presentat ni una al·legació ni una esmena al pressupost municipal per a res. Ho presentarem en els romanes perquè en set dies d'antelació que ens vau presentar el pressupost que vosaltres esteu fent des de fa molts mesos no ens dona temps. Jo vaig estar intentant fer una esmena però si ens doneu el pressupost set dies abans, una cosa tan sumament important com és el pressupost de la ciutat de Gandia, vos demane que per a altres actuacions futures mos ho doneu en un poquet més d'antelació per a poder fer les esmenes com cal, perquè en set dies tu no te pots fer una, una idea de tot el que vols fer i el que tens que llevar d'un lloc o d'un altre. Mos ho vau passar en set dies d'antelació. Considere que això no és un temps prudencial per a que l'oposició puga fer una bona esmena del pressupost de Gandia. Sen sí, Peconell, aquesta és es la lectura que realitza el patrimoni de sí. l'oposició. Jo començo pel final. Eh, set dies un pressupost per a deu regidors, si tenen ganes de treballar els regidors i els assessors, com li va dir la senyora Izquierdo en el pleno, donen per a molt. Però si no es tenen ganes de treballar, no donen absolutament per a res. I tornant al tema, del, al tema que ens ocupa, que és el tema del patrimoni, el, el patrimoni val diners. I precisament diners és el que no té l'Ajuntament. Jo crec que ha sigut una, una gran gestió la que s'ha fet aquests anys per a tocar portes on, on ha fet falta Diputació, Conselleria, Govern Central i gràcies a aquestes ajudes poder rehabilitar edificis que estaven a punt de caure i que avui en dia, pues, de moment, no cauran, la qual cosa ja és un èxit. La Torre dels Pares és un exemple de que un edifici que estava ruïnós avui torna al seu estat original del segle XVII gràcies als 750.000 euros procedents de l'1,5% cultural i a l'aportació municipal de l'Ajuntament. La capilla de l'Assumpció, fos pues sí, podria estar, podrà estar el cartell de vende, però tots sabem que és una propietat municipal i que més pront que tard començarà a fer-se aquesta actuació, eh, 10 mesos, 350.000 euros per a que siga eh, la, el futur centre d'acollida als visitants i espai dels clàssics. <coughs> el Campanar de la Seu és un altre clar exemple de col·laboració interadministrativa. 777.000 euros. Ara mateix, ahir parlava jo amb Don Ángel en el debat, la principal preocupació era com com col·locar l'endami, no? Però això ja és un altre, un altre problema. Podríem parlar de la cova del Parpalló, que no s'ha parlat així. També s'ha dotat d'un important eh, pressupost procedent d'altres administracions el Castell de Bairen, que és el parc arqueològic de la ciutat, que tampoc s'ha parlat d'ací, les ermites de Sant Vicent i de, i de Martorell pues, fan falta un milió d'euros. Jo convide al senyor Miller de Vox i, i a la senyora Beltrán a que ja que governen la Generalitat ens ajuden a que toquem aquestes portes i no se les tanquen, se les obriguen. Les alqueries del Gall i de les Boles, que estan en el terme del Grau, que també poden tindre un ús futur, per a un albert juvenil, per exemple, i que s'ha hagut d'actuar per a que no caiguen. Però és que ara no hi ha diners per a continuar la segona fase, no? Que seria la d'habilitació. I jo parlaria també del patrimoni immaterial i i del que ha fet este govern, que ha aconseguit en estos últims anys que les festes de les Falles i de la Setmana Santa siguen d'interès turístic nacional. O que hagi demanat que la visitació sepulcri siga bé immaterial, encara que diuen des de la conselleria que, vamos, que hubo un momento en que se interrumpió. Así tenemos un hombre que es que es especialista en leyes y que sabe que también se, interrup... se interrumpió el derecho romano, el derecho que va a compilar Justiniano el Corpus Iuris Civilis, y no eso no es el dret que té més aplicació en tot el món el dret romano. Y yo voldría que ens ajudarem també a hore per què està atascat, no sé on, que la Església de Sant Nicolau siga bé d'interès cultural y també convide aquí wi vi... Eh, està en, la, en les conselleries, els polítics de Vox i del Partit Popular, a que ens ajuden a que això ve, com és eh, la parròquia i l'església de Sant Nicolau, pues, o siga bé d'interès cultural. I per el tema ortodoxe, jo vaig acompanyar al pare Manuel, que és el que representant de l'església ortodoxa, i el vaig acompanyar al lloc on podrien ocupar-lo d'avui a demà, que és l'ermita de Sant Vicent. Sant Antoni. Que és Sant Antoni, perdó, que està al costat de Benirredrà, però que és terme Beniradrà. municipal de Gandia i que és un bé de l'Ajuntament de Gandia. I està restaurat. I està restaurat i està, restaurat. I està, restaurat. I està per ocupar d'avui de per a demà, perquè allà es fan activitats culturals, però el pare em va dir que allò tenia un mal, un mal accés, que és de veres, perquè s'ha d'accedir a peu, i que va buscar altre. Bé, bueno, doncs pues si això que és el que és de l'Ajuntament no li interessa o no li convé, doncs pues jo crec que l'Ajuntament ja ha complit en la seva part, que era oferir-li un espai. I es ells és l'espai que li vam oferir. Ell després em va dir a, a mi, no, l'alqueria la de Martorell, quan li vas dir que eren 300.000 euros, 300.000 euros per rentar-li només la cara, va dir que, que ahir no podia arribar. I es ells és l'estat de les coses. Parlem, eh, i ara el testic, precisament, del senyor Picornell, eh, i xa qüestió, l'Ajuntament de Gandia, eh, encara que té problemes, evidentment, a nivell eh, econòmic, però encara té, és un ajuntament en entitat, en poder eh, econòmic, per a poder eh, iniciar actuacions eh, de, en el patrimoni. Però parlem, inclús, d'ajuntaments eh, xicotets que també, en la nostra comarca, pues, tenen patrimoni i que estan degradant-se, precisament per això, per falta d'inversió Hasta qué punto poden de alguna manera administracions eh tirar un cable, de eh, Generalitat, Diputació, eh inclús el és necessari no anar tocar iSports sin el billet. Evidentment evidentemente és necessari ir tocando portes perquè eh no estamos olvidando que la principal porta a la que teníem que llamar és es el Estado. El Estado está en manos del señor Sánchez y este grupo municipal, Vox, presentó una propuesta para la condonación de la deuda municipal, habida cuenta de que se iban a condonar otras deudas en otros territorios eh, nacionales, y sin embargo no tuvo el respaldo de los grupos políticos del gobierno del, de, de Gandía. Entonces, eh, bueno, parece que ahora todo dependa del gobierno de la Generalitat, pero es que nos estamos olvidando que el Estado es más poderoso que el gobierno de la Generalitat y parece ser que eso se nos olvida, ¿no? Eh, evidentemente hay que ir llamando puertas, pero yo insistiría también en el tema de que, eh, bueno, pues eh, tenemos mucho patrimonio en Gandía del que no hemos hablado y que, sin embargo, se encuentra en una situación bastante lamentable. Porque hasta ahora hemos hablado del patrimonio religioso, pero eh, tenemos también un patrimonio eh, de instalaciones deportivas. Porque, insisto, la política del gobierno de Gandía funciona a salto de mata, funciona de bueno, pues aquí te pillo, aquí te mato. En fin, hacemos lo que podemos. No existe un plan, en definitiva, de rehabilitación organizado. De futuro, sino que eh, se actúa con una eh, total improvisación y tenemos eh, un patrimonio extensísimo de instalaciones deportivas que se, se fueron eh, realizando por esa política que tiene el ayuntamiento de hacerse la foto de la inauguración, pero luego se olvida de la, del mantenimiento. Entonces, eh, han habido un montón de denuncias respecto al tema. Eh, recordemos que se ha denunciado el Centro Deportivo del Grau en numerosas ocasiones porque la maquinaria está en una situación lamentable del gimnasio. Mm. Eh, Recordemos que los, los vestuarios y baños del Polideportivo de Gandía se encuentran con una situación de graves humedades, que, algo que también ha sido denunciado. Recordemos que la situación no solo del patrimonio deportivo, que también, pero por ejemplo los parques y jardines no cumplen normativa. Es decir, están descuidados, están sucios. Es una situación que también ha venido siendo denunciada. El nuevo trinquete, se gastó un montón de dinero en el tema del nuevo trinquete y los ciudadanos de Gandía se preguntan... ¿Para qué nos gastamos tanto dinero en una obra que después no se ha utilizado? Entonces, eh, insisto, eh, el patrimonio está descuidado, no se está manteniendo, no le podemos echar las culpas a una administración que lleva seis meses actualmente en el gobierno de la Yaritad. Miremos hacia el Estado, miremos hacia quien en definitiva tiene la capacidad para perdonar o no perdonar deudas, porque en otros casos sí que perdona deudas. En otros casos sí que las perdona. y no nos no nos miremos tanto con el tema de que bueno pues eh, no podemos hacer nada porque resulta que no tenemos dinero tenemos dinero para lo que queremos para lo que queremos sí tenemos dinero y por ejemplo el mismo ayuntamiento tiene graves deficiencias es decir sin ir más lejos tenemos un garaje con unas humedades también eh, muy eh, evidentes por ejemplo las ventanas del pleno también generan una serie de deficiencias importantes y entonces eh, insisto eh, es más barato eh, proceder a reparar que rehabilitar, pero claro, tenemos que llegar a la rehabilitación cuando no hemos sido capaces de ir haciendo las reparaciones oportunas en el momento oportuno. Y bueno, y, insisto, no podemos hacer, seguir haciendo una política para salir del paso, pero totalmente improvisada, porque eso nos lleva a una situación en la que estamos ahora, es decir, que tenemos mucho patrimonio, pero totalmente descuidado. Sí, suposo que voldrà, eh, d'alguna manera, contestar a, a les diferents eh, intervencions de, de l'oposició, però, a més d'aquesta intervenció que ja li pressuposa, m'agradaria també que tocar la qüestió, precisament, d'aquest patrimoni privat, què pot fer un ajuntament o què instàncies pot iniciar per, d'alguna manera, i, aquest patrimoni privat, ja més per exemple, l'escoleta eh, Wilson, eh, que presenta inclús un deterior que pot per, eh, perjudicar, inclús algun vianant que pugui passar per baix i arribar a tindre un accident, què es pot fer per intentar d'alguna manera deixar patrimoni, preservar-lo i al mateix temps pues, assegurar la, la... els vianants? El que es pot fer i ja es fa en el cas del patrimoni privat, justament és que des del Departament d'Urbanisme i des del mateix patrimoni ja s'insta als propietaris privats a que la llei diu les coses que diu que i que res, estan obligats a fer-ho. Sí, perquè... Per no arribar al cas que va ser eh, molt cridaner, el, el tema d'eixar edifici front al Palau eh, Ducal que finalment va caure. Però, però és així, no? És que lamentablement és així, és que és una qüestió de legislació que s'ha d'aplicar i que tu en aquest cas, lamentablement com a administració local, no, no, pots, eh, no, tens, no, no pots fer res més enllà de, de recordar-los que està la legislació i després bueno, ells ja tenen el tràmit i el procediment que tindran respecte al que els tocarà fer, el que han hagut de fer per tombar-lo, el que han de fer ara justament per recuperar-lo exactament igual que les condicions en les que estava en la planimetria en la que estava, és a dir, la legislació existeix i el que n'hi ha que fer és aplicar-la en aquest cas també des de l'administració autonòmica i des de l'administració estatal i totes les legislacions que existeixen. El que és evident i és que, és que el que és evident és que l'altre dia estàvem així en la tele i el portavó del Partit Popular eh, va dir a si sí mateixa que anaven a presentar alegacions i esmenes al pressupost que anaven a marcar el model de ciutat que ells proposaven. No ha sigut així el representant de Vox eh, almenys va ser més coherent perquè ja va dir així que no ho anava a fer i després tampoc ho, ho va fer. És a dir, eh, jo crec que els has fet la pregunta als dos molt clarament. Quan algú diu que s'ha de gastar més diners en una cosa, té que dir quants diners més vol que es gasten i té que dir d'on s'han de llevar per on s'han de posar. Han de dir, pues mira, no volem que faig a vostè la pista d'atletisme i que restaure la capella de l'ermita de Martorell. No volem que faig a vostè el museu de la Setmana Santa i que acabe a vostè l'ermita o l'alqueria del gallo de les boles. És que la política és això. Una altra cosa que no siga això és eh, bufar i fer ampolles, és a dir, és que això no va a ningú lloc. Però bueno, bé, cadascú també pot dir el que vulgui. El que és una cosa molt evident és que de l'any 2015 que este govern entra a la ciutat fins avui, han sigut unes legislatures en la que no s'havia mm, invertit mai en la vida tants diners en patrimoni com s'ha fet en aquest moment, però a més en coses molt, molt importants. El fet de la redacció del catàleg de béns de patrimoni, que durant més de 20 anys havia estat pendent de fer-se i que està tramitant-se en aquest moment. La restauració del castell de Bairent, la restauració del Moravit de Marxuquera, que per cert estem acabant ara el projecte d'il·luminació i d'ací poquet tindrem allí totes les instal·lacions també fotovoltaiques necessàries i és molt interessant. Amb el Castell de Baire, Miguel Ángel també ho dia molt bé. Ara en els plans de sostenibilitat turística hi ha una inversió en aquest cas de més de 150.000 euros per adequar les noves entrades, fer una zona digna d'aparcament baix amb molts banys i que el parc arqueològic eh, augmenti. En aquest cas, el nou projecte del Museu eh, Museogràfic de la Cova del Parpalló, la nova adequació de l'accés del Parp Parpallo per fer-lo més accessible. 250.000 euros també que venen ara d'inversió. En aquest moment, l'excavació de la Torre Selòquia del Castell de Bairen amb una inversió de 30.000 euros. Les dues obres que estàvem parlant que acaben de començar. Hem acabat durant la legislatura anterior el Museu Arqueològic de Gandia, que sabeu que ha fet tota una reforma i s'ha fet nou. Hem recuperat el servei de restauració que feia més de 20 anys i ara tenim dues investigadores i restauradores allà dins fent. Un milió d'euros d'inversió en la Torre dels Pares eh, en què hem pogut fer que l'edifici no caiga i es mantinga. El fet que ara hem demanat el projecte també de l'1,5% cultural per a poder posar aquest ascensor tan necessari en l'exterior del Palau Ducal dels Borja també, jo crec que un palau gòtic emblemàtic al País Valencià, que necessitem justament per obrir en aquesta última planta el Museu de la Vila, que tant reclamem i que al llarg d'enguany, per cert, ja anem a fer una primera exposició eh, conjunta amb el Palau Ducal i l'Ajuntament de Gandia per poder portar a la terme. L'espai Muralla, eh, l'espai que tenim just baix del Passeig de les Germanies quan baixes al pàrquing del Serpis, que estem acabant el projecte també d'il·luminació i d'adequació en el seu dia per fer justament un centre d'interpretació de les muralles de Gandia. Eh, no sé com dir-te, i me deixi un poc de banda el que podíem dir-ne són les visites habituals al patrimoni, és a dir, d'això promoció que fem just al Departament de Turisme, de anar a veure el Moravit, el Castell i també el patrimoni natural, que avui ens l'hem deixat un poc així, però que també l'unim a totes les activitats, o fins i tot haver creat un festival, jo crec que molt digne, sobre qüestió de patrimoni, poesia i música, que ha sigut l'estiu vers, que ja aniríem per la tercera edició, i que continua i que s'ha convertit en un referent així, a més de totes les trobades que estem tenint. L'última trobada d'especialistes en història medieval, l'última trobada que tenim. I com no també, ho comentava Miguel Ángel, el patrimoni immaterial. El fet que tant les falles, com el camp de la Sibila, com en este cas la reclamació de la visitació sepulchra amb els expedients que hem obert i també en este cas la declaració de Vic des que de s'ha Nicolau són procediments administratius que nosaltres estem fent si tu tires la vista rere del 2015 a abans i ho mirarem, doncs pues potser estaríem parlant d'una inversió per part del Partit Popular crec que va ser de 250.000 euros ficant-li justament el sostre a l'alqueria de Martorell el sostre metàl·lic però del 15 sí, estem parlant de milions de milions d'euros i de tot un procediment administratiu llarguíssim jo accepte les crítiques. Queden moltíssimes coses per fer. Tant de bo jo tinguera 3 milions d'euros més que ningú departament de l'Ajuntament i tot hola. el que queda ho tingueren. Però bueno, demaneu també el Partit Popular i demaneu també patis. Vox, però per escrit, no així de boquiqui, per escrit. No és patis, a dir, lleve vostè sí. així, doncs... a mi, Jo no patia per a la setmana passada, però ara ja patia cara romanents. Mm. I el que vull dir-te és que tant de bo ho tinguem així, però són moltes coses que les que hem de fer. Tu em dius a mi, estàs contenta amb tot el que es fa? Jo estic contenta amb tot el que es fa, estaria més contenta si poguera fer yes. moltes més coses. Però d'ahir a dir que no es fa res és mentir, és mentir. Tu pots dir, no m'agrada això, m'agradaria més tal, que llàstima que s'estiga retrasant, jolines, però si és que jo sóc la primera que és que és lamentable, els procediments són molt llargs i costa, però dir que no es fa res és directament mentir. I és, és populisme pur i és mentir. Senyor Beltrán, parlem que, evidentment, és tot qüestió de prioritats i la veig també molt documentada. En, en molts ah, patis, que, però... per al·lusions, en primer jo li diré a don Miguel Ángel Picorne i mira el que tinc que la meva mà, el pressupost del 24, treballat, estudiat i analitzat. Però, finalment, vam fer una decisió... Sí, però ja passat més d'una setmana. Bueno, però en el seu moment... Perquè què heu doneu en una setmana d'antelació i no mos heu doneu per lo menos en 15 o 20 dies. I jo li que són vostès 10 eh, eh, deu regidors i, i tenen els seus assessors de i podria haver-se ocupat vostè del tema patrimonial, per exemple. I m'ha ocupat, i el que passa és que finalment... En una setmana li dic jo que dona. I ara li contestaré final, al senyor no, Millet no que no se la llegit. No m'interrompis, que és el, el meu torn. torn. finalment vam decidir que per unanimitat farem les esmenes en el romanent de tresoreria. Per què? Perquè en un, en un moment determinat en 7 dies continuen encara que, que tinguem 10, 15 o 20 regidors, no dona temps a revisar un, un pressupost que vostès s'està fent al llarg de tot l'any. Primera. Segona. Eh, L'ermita de Sant Antoni, que vostè ha lavat tant, a veure si sap qui va fer l'informe història artístic de la restauració. Marvel torna I és la millor ermita restaurada del patrimoni gandia, fa 25 anys, i ara està en un estat de conservació òptim. I per últim, ganes de treballar, el Partit Popular té el que no es deixen fer, el que no es deixen fer. Per últim lloc, i ja continue en el tema que ens aborda, L'Església del Grau considera que és una de les parts més importants del patrimoni gandia. De fet, Nacio Ballarri, l'escultor que va fer l'abside, era amic personal íntim meu i desafortunadament s'ha deixat passar una oportunitat d'or quan Nacio Ballarri es va posar a disposició de l'Ajuntament de Gandia A hacer un spy bayarri en los drasanes que por lo que siga ya no se van a producir. Eso es una otra cosa que también se tendría que decir, ya que Donat que vos te digo que no tenéis ganas de trabajar, tenéis todos los ganas de trabajar, pero no es de siempre. Pero pues mira, yo le diría a la nueva compañera eh, Alicia Izquierdo que lo más importante que tenemos son SBIC. i ella ho sap perquè ja ha estat treballant durant molts anys, considera que la... Jo també soc especialista en patrimoni. Bueno, que eres, que filòsofa, dir... eres filòsofa, no, no, eres ja filòsofa. Bueno, però un amb màster amb és, No carrera, és el tam... mateix que una carrera. Tots som un desastre, tots. Tots un desastre. Home, Alex, però, a les proves en remitís... No tens ni màsters ni... Però això no val per no, res, tampoc. No val per res. Vamos a ver, No entremos en las eh, descalificaciones personales que son no, una No, usted me descalifica a mí constantemente no, cuando no, me dice no, no, que no soy no. una experta. A ver, la, la, no. la imagen vale que más que idea. mil palabras. Por no, favor, enfoca no la te... cámara. Esto está en es medio de la y calle es realizadora mayor. Y la revisadora de televisión también. también. Enfoca la cámara. Eh, eh, la cámara. Es, es, la este es de, a, mí, de la señora Beltrán. Déjeme uno, no me interrumpa, por favor. Y si cuestiones personales y entrenos en la cuestión. Bueno, la cuestión es esa que tenéis molde patrimonio y considere que les murades tenen que ser restaurades i tenen que ser netejades, perquè és la nostra carta de presentació d'Alacant. Per altra part, l'activitat la, i la restauració que se farà del campanar no sols és una, és una actuació com se vol presentar de l'Ajuntament, sinó que són a tres bandes, Generalitat, Diputació i Ajuntament. La eficàcia de la, de la tramitació de tots aquests expedients que estaven molt atascats en el govern del Botànic ha quedat totalment definida en l'actuació la de la Direcció General de Patrimoni Cultural en Pilar Tebar com a capçalera, la qual tinc el privilegi de conèixer, i ha demostrat que en els sis mesos que portem governant s'han fet moltes eh, decisions que el govern del Botànic estava en el limbo. Gràcies, senyor Beltrán. Senyor Ticornei, tenia ganes de respondre. No, no vull contestar res. Vull contestar-li al senyor eh, Millet que en una setmana potser no tenia temps de, de mirar el pressupost, però veig que avui encara no l'ha mirat bé, perquè si l'haguera vist sabria que en l'apartat d'esports n'hi ha una important quantitat per a la pista d'atletisme, per als servicis de la pista d'atletisme, per a les graderies de la pista d'atletisme, per al gimnàs d'alterofília, 350.000 euros per a canviar la gespa del Guillermo Lagüe, només acaba la temporada del club de futbol Gandia, i la piscina al grau pues, vostè parla d'oïdes, perquè n'hi ha gent que fa molt de soroll, però si en una instal·lació esportiva n'hi ha 30 aparatos i n'hi ha dos que no funcionen, doncs pues, pareixer que són dos. Els dos que no funcionen és es que eclipsen els 28 que sí funcionen. I si l'aigua ja per a alguns usuaris està freda o calenta, és pues un tema de matisos, no és una qüestió d'un mal funcionament de la instal·lació. Dit el qual, jo tornaré a dir, i en, en remet al mateix, diguem el resum que ha fet l'IFE Izquierdo, del que des de l'any 2015 que estem governant s'ha fet en la ciutat de Gandia i que ha sigut molt, amb ajudes d'altres administracions que jo espero que continuen i que no canvien per el canvi del signe polític. Perquè jo suposo que quan a la senyora Beltrán se li va requerir per a fer la restauració de l'ermita de Sant Antoni, seria per la seva professionalitat i li ho encomanaria un govern d'esquerres, suposo. O li ho va encomanar el senyor Torró? No, me ho va encarregar en seu moment eh, Josep Miquel Mollà. Doncs pues ja està tot dit. Mm -hmm. No està tot dit, encara queda no, molt no, que dir. Per la meva part està tot dit. Ojalà estigui hi ha, tot hi molt, dit. N'hi ha molt, molt que dir per i, i n'hi ha molt poc de temps perquè per ens n'anem en aquests moments a publicitat. Tornem de seguida ja en les principals conclusions. Entreme en la tercera y última fase del programa de WIS, entrad con saben, en el patrimonio. Ya en la parte de conclusiones, muy rápidamente, para que estén prácticamente fuera de, de Thames. Señor Millet, ¿quiénes serían las principales conclusiones del debate de hoy? Eh, Bueno, yo creo que hemos hablado de patrimonio, pero también de presupuestos. Y bueno, el viejo truco de decir, eh, no me digas en qué quieres que me gaste el dinero, dime de dónde lo tengo que sacar, es un truco que se va repitiendo como una especie de mantra. Eh, evidentemente, el hecho es que los presupuestos se entregaron siete días antes y eran ciertamente oscurantistas. Y había cierta documentación que eh, daba lugar al, al bueno, pues a, a la confusión. Pero en cualquier caso, eh, hablando del tema de hoy, eh, entiendo que la conclusión fundamental es que no tenemos un plan de rehabilitación de nuestro patrimonio. Yo no digo que no se haga nada, como dice la señora izquierda, yo digo que se hacen cosas, pero no tenemos un plan organizado, no tenemos un plan de futuro y luego por otra parte tenemos que evitar algo que nos gusta muchísimo que es la política de la autocomplacencia lo de hacernos fotos y lo de inaugurar cosas y finalmente pues bueno yo pondría en duda que si toda la administración del patrimonio religioso que tenemos que es mucha recae sobre un partido que no acude a ninguna ningún acto religioso no acude a ninguna vamos ninguna cuestión que tenga que ver con la religión etcétera etcétera no, seguramente no tiene ningún tipo de vinculación con ese patrimonio, con lo cual evidentemente podemos llegar a la conclusión de que no le interesa ese, ese patrimonio. ¿no? Y eso es un poco la situación de que vemos que está totalmente desatendido. Gràcies, Millet. Acaba de definir el que és un professional en l'àmbit polític que, so, que ell està dient que com jo no acudis que els actes religiosos no tinc capacitat per valorar el patrimoni religiós quan justament el que demostra una persona professional quan gestiona l'administració pública és que les creences religioses no li han de tancar els ulls davant de la importància del patrimoni per tant, jo m'ho agarre com un piropazo el que vostè m'acabo de dir en aquest moment. És més, el senyor Abad, si vostè parla de, de, de mi amb ell, veurà com és una persona que, a més, públicament, justament això que acaba de dir vostè, m'ho agraeix constantment. El fet de la capacitat que he demostrat sempre de ser una persona d'esquerres, progressista, eh, que defensa el laicisme des de la institució pública i que no té cap problema en defensar el que és la importància del patrimoni arquitectònic de la seva ciutat. I ho dic amb molt d'orgull. Si vostè creu que per per no anar a una professora vos si te creo que yo, pero no la promeso tienes que deixar que el campanar de la colegia te caiga, vos te no sepa dónde está. El día que va a venir el arquebisbe de Valencia, vos te matéis va sorprende de que todos los retos de la ciudad de Gandía cuando arribaren en saludaren en amel cariño y a la presa y que haguan fer, porque todos saben que me tienen al suyo constante en cuanto a la defensa del que es el patrimonio artístico y histórico de la ciudad. Y eso, eh, cuestionar es un gran error. Y una cosa que sí que me ha quedado, no sé, sí, Quiro, por favor. que que he tingut un dubte eh, mar, disculpa, creo que me estabas diciendo que ir a Biesanata la torre de España Mm. eh, però no sé eh, qui te va acompanyar, ni en matèria de què vas anar, ni res. Pues a veureu, pues me va acompanyar si havia... I m'estranya que no m'ho demanaràs a mi, vull dir-te que sóc la Ritjo del Patrimoni, no, que t'havia acompanyat dir al... molt a... molt ah, a gust. A bona. Jo li ho vaig dir a Xavier, qui és Xavier? Eh, eh, no no me'n recorde. Pitarch? Li. Pitarch. És que a mi jo li estava preguntant a Xavier Pitarch ara i me diu que li vas dir que eres un arquitecte que havia fet el seu treball de fi de carrera sobre la torre no, i que no sabia que era historia. una regidora de PP. No, doncs pues li ho va parlar... No va en cridar des del Partit Popular... No, no, no. No, no, estoy preguntando tanto al Arqueólogo Municipal como pues a... Pues si como a tenis, ¿Cómo es que la reyudora no, no, no me... Después del programa va a que estén, eh, estén eh, ya fuera de tenso, no pueden ir a nadie Es, es que yo no Señora sé por qué preguntes. es, es un torn, Sí, eh, conclusiones. Vale, tenemos dos tipos de, de, de patrimonio histórico, bien en interés cultural y bien de relevancia local. Bien, eh, el, la primera actuación que yo realizaría como... Eh, Gandiense de pro, que amo nuestro patrimonio y trabajadora incansable para defenderlo, es la restauración de las murallas, el adecentamiento de las murallas. Las murallas, insisto, de todas las personas que pasan por la carretera nacional y entran en Gandía, se ven unas murallas sumamente deterioradas, con humedades, sucias y en un estado de conservación nefasto. Me parece muy bien todo lo que están haciendo. Lo que pasa es que los pequeños detalles son lo que dan la calidad a las, a las obras. En este caso, la capella de la Asunción, vale, se retrasa al mol, pero porta dos signs, sense netechar, sense desentar ni es cristal de la fasana, señores, sense llevar. Torne a insistir, el se vende des del 22, etc, etc, etc. No tenim pressupost, però les cosetes més menudetes i que donen excel·lència a les actuacions no se saben fer. I continue posant la meva professionalitat a disposició del govern de la ciutat. Gràcies, senyora Beltrán. I ja punt i final, senyor Peconer. Ràpidament, per favor. Jo crec que torna al principi, no? Eh, tenim un gran patrimoni eh, històric, artístic, cultural, que devem de conservar, tenim l'obligació de conservar, però és, un, és una qüestió que és, que és, qüestió de diners, no? I que en això seguirem. Hem fet molt i anem a seguir fent i anem a tocar les portes i anem a convidar al senyor Millet i a la senyora Beltrán que ens ajuden i a que no ens tanquen aquestes portes perquè els colors polítics de Gandia i de la Generalitat o de la Diputació no siguin els mateixos. I els convidarem a que ens ajuden, perquè jo crec que això són projectes de ciutat, no són projectes de partit ni projectes de govern, i que tenim tots l'obligació de posar en valor aquest patrimoni tan ric que tenim. I farem. farem. A mi, aquesta última reflexió, i també la recollida de Juan de, de la senyora Beltrán, eh, ho deixem, eh, no sense antes agrair, com no, com sempre, la participació de cada un dels contertulis, senyor Millet, senyor Pecornell, senyor Izquierdo i senyora Beltrán, moltíssimes gràcies per haver acut mm. una vegada més a la cita i a l'anàlisi i s'esperem la setmana que ve una vegada més. En eh? nosaltres ací a Teresafort.